No, estava explicant que... Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant acollirà un dels esports demostratius del World Sports Games. En concret, serà la seu de la modalitat de trail. Aquest esdeveniment esportiu tindrà lloc del 2 al 7 de juliol d'aquest any a Tortosa i comptarà amb altres poblacions com a subseus per a diferents modalitats esportives. Es tracta d'una cita que atrau més de 10.000 atletes de tot el món. Nosaltres aquí el que tenim i el que podem lluir són les nostres muntanyes, les nostres rutes i aquestes curses, doncs els hi va agradar i serem seu d'una de les proves d'un esport demostratiu que el faran enguany com a primera opció, que serà el trail d'aquí del nostre. Ara estan aquí que han vingut a fer, diguéssim, a provar les rutes que voldran presentar i bueno, doncs avui hem fet una mica l'inici aquest de començar a treballar i doncs esperem que quan vinguin tinguem força participants i que sigui l'inici d'una col·laboració fructífera per aquí pel nostre municipi. Així, al mes de desembre es van reunir representants de la modalitat de trail del World Sports Games i de l'àrea d'esports del municipi per tal de decidir el recorregut de la prova que tindrà lloc a les nostres muntanyes. A més, van comptar amb la col·laboració del centre excursionista Serres de Mestral. De moment, ens estem ocupant principalment de la part tècnica del recorregut. Bé, dels recorreguts, perquè seran dos. Hi haurà una ruta curta de prop de 8 quilòmetres el primer dia i una ruta més llarga, en el torn als 43 quilòmetres el segon dia. Els participants tindran la possibilitat de dividir-ho en més zones, aquesta esplèndida muntanya, i també hi haurà la possibilitat de córrer a totes dues connectades. Hi haurà una classificació especial per qui participi a totes dues rutes. El World Sports Games és un esdeveniment esportiu internacional on es combina la competició esportiva, la convivència entre cultures i l'intercanvi d'experiències entre els participants. Aquest serà el primer any que el trail estarà present com a esport demostratiu. Un passo da Roma, nello splendido scenario degli Appennini. È un trail di 44